La princesa i el pèsol. Hi havia una vegada, fa molt de temps, un príncep que volia casar-se amb una princesa, però volia que fos una princesa de veritat. Va buscar la seva promesa per tot el món, però mai va trobar a una que li acabés d'agradar, ja que sempre descobria alguna cosa en elles que feia que no es decidís per cap. Va trobar a moltes futures esposes, però mai es va poder assegurar que es tractava d'una autèntica princesa. Cada vegada trobava algun detall que li semblava sospitós. Després d'una llarga recerca, el príncep va tornar a casa molt trist per no haver pogut trobar una autèntica princesa. Una nit va esclatar una terrible tempesta. No paraven de succeir-se llamps i trons i queia una pluja torrencial. Feia un temps espantós. I aquesta mateixa nit, algú va trucar a la porta de la ciutat. I l'ancià rei va acudir a obrir. Una princesa havia trucat a la porta, però tenia un aspecte lamentable per culpa del mal temps i la pluja que estava caient. L'aigua que li regalimava pels cabells i queia sobre el seu vestit entrava per la punta de les sabates i sortia pels talons. Però, tot i l'aspecte, ella afirmava ser una autèntica princesa. «Aviat ho sabrem», va pensar la vella reina i, sense dir cap paraula, es va dirigir al dormitori. La reina va treure tots els llençols i va col·locar un petit pèsol damunt del llit. Més tard, va col·locar un a un molts matalassos. 1, 2, 3, 4... fins a un total de 20. La vella reina havia afegit 20 matalassos sobre el primer matalàs i cadascun tenia el seu propi edredó. En aquest llit havia de dormir la princesa i així ho va fer. Al matí següent li van preguntar què tal havia descansat. «Oh, molt malament!», va respondre la princesa. «No he pogut dormir en tota la nit. Hi havia una cosa molt incòmoda al llit. He dormit sobre una cosa tan dura que tinc tot el cos ple de blaus. Ha estat horrible!». Aleshores tots van veure que es tractava d'una princesa de veritat, ja que tot i els 20 matalassos i els 20 edredons havia notat el pèsol. Només una veritable princesa podia ser tan sensible. Al comprovar que es tractava d'una princesa de veritat, el príncep la va prendre per esposa i el pèsol va ser traslladat a un museu. A dia d'avui encara pot admirar-se el pèsol, si és que ningú se l'ha emportat. Com veieu, estimats nens i nenes, això sí que és una història de veritat. Subscriu-te al canal de YouTube i no et perdis cap conte.